Un divendres més i després de les vacances de Setmana Santa ha arribat el moment d'encetar el nostre espai Fil a l'Agulla. Un espai que avui consta de 3 apartats. Primer que tot anirem a visitar els autocars Nica perquè precisament fa uns dies han estat premiats. Els ha premiat la revista d'autocars i autobusos. Han hagut d'anar a Madrid a recollir aquest premi com l'empresa de l'any. Després coneixerem una altra empresa que està operant per internet des de l'any 2008 i que es diu i-neumáticos.es. Aquesta empresa en particular us venen a canviar els pneumàtics a casa vostra o a l'oficina. Volem conèixer aquest procés. I acabarem el nostre programa visitant un nou comerç de Tarragona, un comerç que es troba al carrer Soler número 4 i que es diu Cal Ferrer el Rebost. En el marc de la 19a edició dels Premis Empreses de l'Any, l'empresa Autocares Nica de Tarragona ha estat distingida com l'empresa de l'any 2011 en l'especialitat de transport discrecional de viatgers. El lliurament d'aquest important premi ha tingut lloc a Madrid en el transcurs d'un acte que reunia la plana major dels autocaristes espanyols. Aquestes distincions es venen concedint des de l'any 1992, essent aquesta la primera vegada que una empresa tarragonina es fa mereixedora d'aquesta distinció. Autocars Nica és una empresa de Tarragona. Fundada l'any 1972, va fer la tercera generació. Gaudeix d'una flota de 34 autocars, d'una plantilla de 53 treballadors i al front de la qual hi figuren els fills del seu fundador, Elisa, Glòria i Josep Maria. El premi fou recollit pel fundador de l'empresa, Josep Maria Miquel Petisco. Aquest premi, en principi, ha significat una gran il·lusió i satisfacció a l'empresa, que, com sabeu, és una empresa familiar, la qual tots han pogut gaudir d'aquest premi d'una manera satisfactòria i, a la vegada, és aquest reconeixement que ens fan les diferents associacions nacionals a la nostra empresa, que, dit sigui de pas, és la primera empresa que se li dona, catalana, que se li dona aquest premi nacional. I esperem que això ens motivi encara més a poder mirar el futur amb il·lusió i treball. Bé, la nostra empresa la va fundar el meu pare, Josep Miquel Font, als voltants dels finals dels anys 60. Ell la va iniciar junt amb transports de mercaderies i transports de viatgers. Llavors, la seva jubilació va fer que el de mercaderies ho gestionés el meu germà, Antoni Miquel, i el de viatgers ho gestionés jo, en aquest cas, Josep Maria. Llavors, a partir d'aquí, l'empresa s'ha segregat amb les dues parts i nosaltres seguim amb els de viatgers. Tenim una implantació aquí a la zona, crec que força important. Com bé dic, és una empresa familiar. Actualment tenim 34 vehicles i 53 persones en disposició de l'empresa i dels serveis. Treballem molt especialment dintre el transport de l'administració, transport escolar, les diferents associacions deportives i culturals, tant locals com provincials, i després també per les diferents agències de viatges turístiques que hi ha dintre la Costa Daurada nostra. En quant a la part deportiva, ara estem realitzant serveis pel Reus Deportiu de Hockey, el qual ens produeix una gran satisfacció perquè estan en un bon moment d'equip i esperem que això tingui un futur encara més ampli i continuat, i amb altres entitats deportives com el Club Bàsquet Tarragona i futbols, escoles de futbols i altres entitats. El nom de Nica el va crear el meu pare, que era un amant de la literatura grega, i el va posar perquè en grec significa victòria. Ell pensava, no anava desencaminat quan ens han donat aquest premi, que no deixa de ser una manera victoriosa de senyalització d'aquest premi, que és el nom de Nica. Això ho va fer el meu pare. En ressenya això de la literatura grega, això també m'ha fet aficionar a mi també una mica, i per això me'n recordo, llegint Aristòteles, una de les seves frases que deia que el que molt se treballa més s'estima, que és el que intentem a nivell familiar i col·lectiu de l'empresa, treballar molt per estimar-ho encara més.
Tal com us comentàvem al principi del programa, avui hem de conèixer una empresa que és 3Ws, in-pneumaticos.es, i és que aquesta empresa es dedica a canviar els pneumàtics a domicili. És un procés realment molt interessant i nosaltres avui el volem conèixer. Per conèixer-lo hem convidat el gerent de l'empresa, l'Íñigo Diego, benvingut. Bon dia. Una empresa que comença la seva aventura el 2008. Com neix aquesta idea? Nosotros comenzamos la empresa, aparte por la experiencia que teníamos en el mundo del neumático, por la necesidad que veíamos de la gente que tenía que cambiar neumáticos y por un lado, primero no sabía muy bien el coste de esos neumáticos, el precio que iba a tener y por otro la incomodidad y que no es una cosa agradable ir a cambiar neumáticos, tenían que desplazarse a un taller, a veces estaba el neumático, no estaba, perder una tarde, una mañana, un amigo que te lleva. Entonces juntamos la parte de internet, el comercio electrónico, con un servicio a domicilio, es decir, que el cliente desde su casa se conecta a internet o bien por teléfono, nos dice los neumáticos que necesita y nosotros desplazamos un taller móvil a hacer el cambio de neumáticos. Todo esto de una manera transparente, el cliente conoce el precio por adelantado, sabe lo que le va a costar sus neumáticos sin tener que pagar ni un euro más y luego la comodidad de tener el servicio en la puerta de su casa, en su trabajo, donde lo necesite. Una infraestructura como empresa realmente complicada, porque no es lo mismo tener todas las herramientas en un taller y que te venga el cliente, a tener que llevar todo el taller a un cliente, sea en la oficina, sea en casa, sea donde sea. Claro, eso necesitábamos tener un taller equipado con todo lo necesario para hacer un cambio de neumáticos, con máquinas que trabajen con neumáticos, desde neumáticos Ramflat antipinchazos, un 4x4, camioneta, y con toda la mejor tecnología para dar el mejor servicio. Por eso creamos un taller móvil con toda la maquinaria necesaria. Son máquinas homologadas por los principales fabricantes, llevamos máquinas hasta para inflar con nitrógeno, como en la Fórmula 1, y desplazamos para hacer el cambio de neumáticos pues como un auténtico especialista en neumáticos, que es lo que somos. Cuando empieza a funcionar la página web de i-pneumaticos.es, ja s'està donant servei a nivell nacional o en unes comunitats determinades? Cuando comenzamos teníamos solo algunas comunidades, porque realmente comenzamos con 2 talleres móviles y un poco la gran aceptación que tuvo tanto el servicio de neumáticos como la franquicia, porque al final nuestros talleres móviles son franquicias que operan en distintas comunidades autónomas, nos ha permitido dar prácticamente una cobertura nacional en 2 años y poco de tiempo. Entonces eso nos permite llegar a un gran número de clientes pues en la Comunidad de Cataluña, Comunidad de Madrid, Valladolid, Burgos, Zaragoza, Andalucía. Sí, prácticamente ara ja esteu a tota Espanya. Eso, sí. Y seguimos creciendo poco a poco, de hecho incluso vamos a crecer a nivel internacional, abrimos dentro de un mes y medio más o menos en Portugal y para final de año abriremos en Francia, Italia. Sí, anar menjant territori, no? Efectivamente. Anar menjant territori. El fet que jo em posi en contacte a la pàgina web, decideixi ja, després la Vanessa ens explicarà el procés que hem de seguir, però un cop jo tingui decidit els pneumàtics que necessito i hagi fet la compra, de quin servei estem parlant? De quantes hores? Nosotros hablamos de entre 24 y 48 horas desde que un cliente nos hace la compra a través de la página web o a través del teléfono. Nosotros en un plazo normalmente de 24 o 48 horas acudimos a hacerle el montaje de neumáticos. Si son neumáticos más especiales, que el fabricante no los tiene en stock y nos cuesta o no lo tenemos nosotros en stock, sí que podemos irnos a plazos de 72 horas, pero normalmente siempre informamos al cliente para que en todo momento sepa el tiempo que vamos a tardar en hacer el montaje. A través de la página web ve todo el proceso y puede seleccionar las marcas que pueda necesitar. Neix el 2008, estem al 2011, passa de caire provincial a caire nacional, obrim ja mercat cap a l'estranger, cap a Europa, cap a Portugal i cap a França, però a més també teniu perspectives de futur amb accessori del cotxe. Sí, vamos a incorporar, porque hemos visto en los clientes nos demandaban pues desde cadenas, desde barras portaequipajes, pequeños accesorios para el vehículo, entonces ya vamos a incorporar accesorios a través de nuestra página web para que dar un servicio un poco más añadido al cliente que pueda desde nuestra página web pues comprar distintos accesorios necesarios para el vehículo, y no solo sean neumáticos, sino darle otras opciones. Doncs Íñigo, si et sembla bé, ara donem pas a la Vanessa, que ens explicarà tot el procés des del moment que entrem a la nostra pàgina web fins que venen a casa i ens canvien els pneumàtics. Gràcies. Muchas gracias.
Hola, buenas. Voy a explicar el proceso operativo para lo que es la solicitud de los neumáticos. En nuestra página web www.i-neumáticos.es tendrá que usted introducir las dimensiones del neumático. Las dimensiones exactamente son el ancho, constan de ancho, serie, que es el perfil, diámetro, que es la llanta, la carga, índice de carga e índice de velocidad. Esto es muy importante porque el neumático tiene que indicarlo en la tarjeta de inspección técnica, pero también hay que comprobar lo que tiene el neumático ahora mismo montado, porque depende un poquito también del neumático que lleve, si es homologado o con equivalencia. Una vez que ustedes realicen lo que es la visita a la página web, a www.i-neumáticos.es, y hayan introducido las dimensiones completas tal y como les he indicado, podrán ver tanto las marcas como modelos disponibles y precios completamente con todo incluido, lo que es el montaje en su propio domicilio, el desplazamiento, equilibrado, cambio de la válvula, la tasa, el IVA, o sea, va incluido todo, son precios cerrados, y una vez que se deciden el neumático que usted desea, para hacer la compra es muy sencillo. Tienen que darle al carrito de la compra, indicar las unidades que desea, luego tendrá que hacer 2 o 3 pasos indicando un poquito la dirección de montaje, aunque luego todo eso lo hablará con el instalador realmente. Y una vez hecho esto, le ofrecerá 3 modalidades de pago. Tarjeta de crédito o débito. Las 3 formas de pago son completamente seguras, tenemos el sello de confianza online, entonces cuando realice el pago podrá hacerlo a través de tarjeta de crédito o débito, por transferencia bancaria, les indicaremos nuestra cuenta corriente de la Caixa, o mediante cajeros Caixa con cualquier tarjeta de crédito. Una vez realice lo que es la compra, nosotros ya solicitamos los neumáticos al fabricante. Nuestro montador, nuestro instalador, en cuanto lo reciba, le llamará para acordar la cita. Con él acordará tanto el lugar exacto donde quiere que acuda como el día y la hora. Doncs acabem de veure molt ben explicat aquest procés per poder comprar aquests pneumàtics via online. També tenen diferents maneres de contactar amb aquesta empresa via mail, que trobaran el seu correu electrònic en la pàgina web, també per telèfon al 902 33 21 23 i també via xat, o sigui que tenen aquestes diferents fórmules per poder-se posar en contacte. Nosaltres avui acabarem el programa precisament amb un reportatge d'un nou establiment que està a Tarragona, Cal Ferrer el Rebost, que va inaugurar fa uns dies. Acabem aquí, doncs, al fil a l'agulla. Els esperem la setmana vinent. Adéu-siau. Cal Ferrer el Rebost neix des de la idea, o neix sota la idea de tenir una botiga de les que hi havia abans als pobles, a les petites poblacions, on anaves a comprar i trobaves absolutament de tot, des d'un pot de sucre a fins i tot un detall exquisit que podies portar a una casa. I llavors neix sota aquesta idea, amb la idea de que la gent de Tarragona tingui un rebost on en qualsevol moment pugui trobar de tot. La botiga ja ho podeu veure, no? Els hi ha quedat preciosa, és una botiga molt singular, amb una decoració amb molt de gust, no? I bé, la Mar, doncs, és una persona que té do de gens i que, clar, té tots els ingredients perquè aquesta botiga pugui triomfar. Llavors, el que hem de desitjar-li és que tingui molta sort i que la botiga tiri endavant, perquè el producte que hi ha és un producte selecte i de molta qualitat. Per tant, que tinguin molta sort i que la cosa funcioni com ha de funcionar. Podem trobar, sobretot, productes artesans, productes amb denominació. Amb aquest aspecte sí que hem sigut una mica, hem volgut seleccionar moltíssim el producte, no per preu, sinó per qualitat. Això no és una tenda gourmet, és una tenda on trobareu qualitat amb una bona relació de preu. Bé, està molt bé perquè en temps de crisi que s'obrin negocis d'aquestes característiques jo penso que és important, i per Tarragona tenir al centre, sobretot aquesta part de la plaça Corsini, on s'havien buidat molts locals i hi hagi activitat, jo crec que és un símptoma molt bo. La veritat és que el Mercat Central de Tarragona funciona molt bé, i funciona molt bé el client que va al Mercat Central de Tarragona, que és aquell client que vol anar a buscar el peix en una sèrie de botigues, en una sèrie de parades, que vol anar a buscar la carn en una altra parada, i llavors realment els negocis que es posen aquí al costat jo penso que poden funcionar molt bé, perquè són gent que creuen en el petit comerç. Motius te'n dono molts, si realment t'agrada la bona cuina, si t'agrada seure a la taula i gaudir, te'n dono moltíssims. Et dono
motius, per exemple, d'un vi a granel de Mar Roig, que és exquisit, i d'un vermut també exquisit, d'una crema de galera que fan a la cofreria de pescadors de Cambrils, que realment quedes com un senyor si tens convidats, confit, patès, foies, te'n dono moltíssims, els que tu vulguis. Embotit sobretot artesà, de Planoles, aquest embotit que de tant en tant ens visita a Tarragona, ara el podem trobar cada dia a casa.